Jo considero l'artesania com la mare, no? Sí. És la mare que ens fa créixer, i ens educa per formar-nos com a bons profesionals. Sí, sí, yo total amor absoluto por mi oficio. Yo también tengo la cosa de que, o sea, mi formación no es de ceramista, estudié Bellas Artes y entonces, claro, me acerco a la cerámica sin ninguna formación de oficio. Entonces me encuentro con un mundo maravilloso, con un montón de opciones, de posibilidades creativas y con un oficio precioso, ¿no? És que és el que té la ceràmica, que és un y es un gremio además que te acoge y que comparte, que es muy humilde. Té una part molt humana, molt d'acollida. Jo crec que poques vegades es dona el fet de la rivalitat entre ceramistes, no? Hi ha un acompanyament sempre cap al que està fent i el que està treballant. Lo que estás aprendiendo lo compartes siempre, y como es tanta lucha, al final. En definitiva és una lluita. Hay que sufrir juntos. Sí, s'ha de compartir, en definitiva. Es tracta d'això. Per tant, jo per mi, i més en el meu treball, jo formació ceramista és més autodidacta, en el meu cas, però és l'origen, l'artesania, no? El fixar-me amb la gerra, la manera manual de fer-la, amb el sentiment a l'hora de fer-la, tot aquest treball. Per tant, a mi la relació amor-odi cap a l'artesania no la tienes, yo tampoco. Y es que esta división entre alta cultura y baja cultura, ¿no? Que se relaciona la artesanía con la baja cultura y el arte con la alta cultura, no sé, es que no hay arte sin oficio, ¿no? O sea, tienes que nutrirte del oficio para poder trabajar bien, ¿no? Exacte, no sé, per conèixer l'ofici, per conèixer el material, la matèria, i més la ceràmica, que és tan complexa i tan ampla, que no s'acaba, que és infinita, no? I cada dia estàs com aprenent, cada vegada que t'enfrontes a un material nou, a un forn nou, es una experiencia nueva. Y no sé, yo creo que hay que recuperar en el arte, ¿no? Sobre todo pues, es el bien hacer, ¿no? El trabajo fino, ¿no? La manualidad, lo artesanal al fin y al cabo, ¿no? I el treballar d'una manera honesta i sincera, no? I d'una manera que et surt de dintre i que és allò el que tu vols, sense pretensions, i senzillament treballes el que vas fent i cada moment requereixes diferents maneres de treballar, no? És el que deies també, no? Que t'adaptes a les necessitats que et crea el treball que tens ganes de fer o que necessites fer d'alguna manera. Y eso, aparte, que es con una carrera pues, de largo recorrido, ¿no? Totalment, i de fondo. Es de fondo, de largo recorrido, que siempre es una aventura y que como que no se acaba, ¿no? Siempre es regenera, jo crec que regenera constantment, És una disciplina o una matèria que es va regenerant constantment, que no s'acaba, que sempre hi ha nous reptes. A vegades et canses per massa. Te cansas però hi tornes. Però vuelves, te enganchas, estàs ahí. És com la visió d'un equilibrista, no? Que va pel fil aquell i va fent així constantment i no sap si arribarà fins al final o no hi arribarà. És com fer una mica d'equilibrista, la cosa aquesta, no? La tensió. És la lucha por el control del medio también, ¿eh? A mí me pasa eso, pues lo que me genera más pasión es intentar controlar el medio con el que estoy trabajando, ¿no? Y que es esa lucha, esa tensión entre que hace un poco lo que quiere y que tú la vas, ¿no? Vas intentando... Jo sempre dic que jo he tingut una relació, potser ara menys, però una relació amb la ceràmica una mica bipolar, Per una banda no la suportava, l'odiava perquè em requeria tant i per l'altra banda, bueno, cada dia hi soc, no? Allà amb ella i la cuido i la mimo. Al final volvemos al taller. Sí, però una mica hi ha una relació a la part aquesta, no? De la doble cara, no? D'un ofici tan complexa però tan bonic també, el fet, la màgia que té, no? És màgica. Sí, completamente. Yo creo que la cerámica se relacione con otras disciplinas es riqueza siempre, O sea, que diseñadores se acerquen a la cerámica, que arquitectos, que artistas plásticos quieran incorporar la cerámica en su trabajo, o sea, siempre creo que es enriquecedor para el medio. Sí, jo també penso que és enriquidor i necessari, no? Que les coses entre elles conflueixin d'alguna manera i que hi hagi col·laboracions entre treballs. Jo personalment així col·laboracions directes no n'he tingut,
però penso que és interessantíssim i crec que ara la gent jove cada vegada està col·laborant més, o artistes plàstics que estan incorporant la ceràmica dins la seva obra, o la ceràmica està entrant dins d'altres àmbits que fins ara no es contemplaven, la gent que som més d'una altra generació. Crec que hi ha una altra mirada y aquesta altra mirada claro, cada vez todo tiende a ser mucho más multidisciplinar, ¿no? Y entonces las nuevas generaciones tienden pues, a incorporarlo sin mucho miedo, ¿no? Entonces esto creo que parte del boom de la cerámica también puede provenir d'aquí, pot venir d'aquí. Tot i que, com dèiem, que no està dins la ceràmica, no està dins de les formacions d'altres àmbits artístics, però sí que veig que hi ha molt interès i que és un enriquiment per tothom, en definitiva, per al pintor, pel ceramista, pel dissenyador, per totes les disciplines. Sí, cada vez eso, hay más artistas que quieren incorporar, pues tener una línea de cerámica. Yo he trabajado ahora con un colectivo de grafiteros de Madrid, de artistas urbanos, que hemos sacado en conjunto pues una línea de piezas de cerámica y ha sido aparte un proyecto súper, ¿no? Una simbiosis súper interesante, ¿no? De artistas urbanos, pues proyectando la pieza, claro que se le ocurren cosas que a mí quizás no se me ocurrirían tanto, ¿no? Y ha sido súper enriquecedor, la verdad. És molt enriquidor, és interessantíssim i crec que cada vegada està passant més i això és positiu per tothom. Creo que hay que celebrarlo esto, porque que se hable de cerámica de cualquier manera. De qualsevol manera que es parli de ceràmica és interessant. Sí. Tot i que ara està molt més present en tot arreu, en tots els mitjans i en quantitat de gent interessada en aprendre ceràmica, en fer ceràmica, en curiositat. ¿Por qué crees que son los puntos? ¿Por qué ahora mismo, de repente, Jo crec que és una cosa que feia temps que es respirava. Sí. Yo creo que hace 5 años, 6, una cosa que estava com per sota, una mica com un meandre. I hi ha hagut com una explosió, no sé si el fet de que també ha coincidit amb aquest any que hem passat de pandèmia, que la gent està una mica cansada de pantalla, de no tocar matèria, i el fet de poder tocar un material tan dolç com és l'argila, en definitiva, tan maleable, i que tu pots fer i allò que fas queda. Que hi ha com aquest interès, a tocar matèria. Penso que ha anat una mica per aquí. Sí, yo creo que quizás es una reacción al mundo en el que vivimos tan deprisa, ¿no? Que hay como una búsqueda de una vida más slow, ¿no? Más... Luego también creo que la revolución tecnológica de las redes sociales y todo, creo que ha ayudado también a compartir, a conocer más artistas, a compartir tu trabajo. De repente tienes acceso a cualquier artista de cualquier parte del mundo y creo que eso también ha ayudado mucho, ¿no? Ha ajudat a donar a conèixer totes les possibilitats que et pot oferir la ceràmica i la gent ho ha vist i han al·lucinat de cop.